Com esteu, per començar? Molt bé, portem tot el dia fent promo per Veu molt, no? Barcelona i molt bé, molt agraïts. Um, Us volíem dir que, pels que no us coneixin, que després d'haver fet tants concerts, més de 1.500 concerts fets, com és que segueix això després de tants anys? Com ho heu fet? Bueno, ho han fet els altres, no? Perquè gràcies a les famílies i a les gens que ens escolten hem pogut aconseguir arribar fins aquí. Sí, i hem arribat fins aquí perquè sempre ho hem fet des d'un lloc sense cap mena de pretensió ni... O sigui, ha anat vinguent i el mateix projecte ha anat portant que siguem aquí, anar creixent en músics, anar creixent en cançons, anar creixent en discos i sempre fent les coses molt orgàniques i sense buscar res. O sigui, ha arribat, tot arriba quan ha d'arribar i en el moment que ha d'arribar. I ara farà 2 anys vau guanyar el Premi Enderrock al millor disc familiar i llavors també el Premi RAC a millor gira de Catalunya. Com ho vau viure? Bé, doncs va ser una dosis, no, d'energia i motivació per seguir endavant i per anar millorant encara més el projecte i el producte. I parlant del disc, Aixeca't i balla, el nou disc, com diríeu que l'heu composat? Com ha sortit? Com ha sorgit tot el procés? Sense buscar-ho sempre, anem tenint idees, les anem construint, anem seleccionant quins temes creiem que poden funcionar i que poden conviure i creem el disc. Sí. A l'hora de composar, què és el que busqueu primer? La melodia? Busqueu el missatge que voleu transmetre? El ball? El pes? Què és el primer? No, normalment primer és la idea de què parlarà la cançó, després la melodia i a vegades fins a l'últim moment estem refent lletres. I a vegades volien dir una cosa i en volen dir una altra o es queden pel camí, però o sigui, normalment fem primer la melodia i la idea i després fem la lletra. Perfecte. I llavors, les vostres cançons han arribat a les escoles i com us arriba la primera notícia de que a les escoles estan escoltant la vostra música, que la utilitzen? Com ho sentiu? No, una pregunta, no ens l'han fet mai aquesta, eh? No sé per què. Va començar perquè vas començar a fer cançons més per aprendre, no? El Bon dia, 6 de la setmana, els mesos de l'any, la societat, i totes aquestes cançons van ajudar a obrir portes a les escoles perquè són cançons que mentre... Ara tota aquesta vessant d'aprendre cantant, no? Com van començar a fer aquestes cançons va ser el que ens va obrir les portes a les escoles i que ens escoltessin. I us ha arribat alguna anècdota d'alguna família, algun professor en una escola? No, constantment ens agraeixen que les cançons, que cada dia fan el bon dia amb la nostra cançó, que molt guai, que gràcies, i encantats nosaltres. I llavors, creieu que la música infantil a Catalunya actualment està en un bon moment? O creieu que ha disminuït, ha crescut? Com ho veieu? Bueno, crec que està evolucionant cap a millor, no? Que en els últims anys hi ha hagut un canvi molt significatiu, que hi ha molts grups que ens han obert les portes també i que la cop es dignifica més la nostra feina i es valora més també. Doncs ara que hem vist que hem parlat una mica del disc, volem veure si el coneixeu tan bé com dieu, i el que hem fet és, haureu de descriure una cançó de les que us diguem, però hi haurà paraules prohibides que no podeu utilitzar. Llavors, si us sembla bé, comencem amb la Renta't les dents, que les paraules prohibides serien dents, raspall, boca, rentar i nit. Com descriuríeu sense utilitzar aquestes paraules? No, parlar. Com descrivim la cançó? Sí. Una cançó, doncs, per treballar la higiene vocal a les cases, que és molt important. Perfecte. Llavors, en Mira la lluna, les paraules prohibides serien lluna, pantalles, mirar i wifi. És una cançó per aixecar el cap, contemplar el que hi ha al cel Perfecte. i deixar de mirar superfícies planes. Molt bé. Llavors, Escar i l'Escarbat, les prohibides serien escarbat, ballar, festa i jamaica. Ens porten 9 ritmes per passar-ho molt i molt bé i fer passos d'escanc.
I llavors la última del repte seria la festa del pijama, que les prohibides serien pijama, festa, coixí, dormir i ball. És una cançó per passar-ho molt bé abans d'anar a posar-se dins del sobre. I per celebrar amb amics i amigues. Perfecte. Sí. Llavors, tornant al disc, quin és el missatge que voleu que li arribi a un infant a l'hora d'escoltar la vostra música? Doncs el missatge és que el millor plan que pots fer a l'aixecar-te és no saber què passarà. Deixar-te portar i disfrutar i gaudir del dia que tens al davant, perquè nosaltres cada dia els nostres fills, quan s'aixequen al cap de setmana, què farem avui? Quin plan tenim avui? Què farem? No ho sé, un moment, deixa't portar. I si pots, balla. Estic d'acord amb el que diu el meu company, en Jordi. I alguna cosa que els hi vulgueu dir als nostres seguidors, als que ens escoltin? Doncs que encara que fem música només familiar, que pot agradar a tothom, que us proposem que l'escolteu igualment, perquè per molt que les lletres potser siguin més enfocades al públic infantil, són ritmes per tothom, moderns, actuals, i que de ben segur que us faran moure i que us agradaran. Sí, quan tingueu un moment d'aquests morts al cotxe, que no sapigueu què posar, allò que ja no saps quina llista de reproducció posar, què posar, doncs poseu-vos el disc i doneu-li 20 minuts. I després ens dieu el què. Escriviu-nos. Doncs fins aquí, moltes gràcies per al vostre temps, ha sigut un plaer i doncs ens veiem. Gràcies. Moltes gràcies. A seguir.